El Coll de Panissars, porta dels Pirineus. L'entrada històrica a la península Ibèrica pel nord-est és on comença el camí gironí de Sant Jaume. De nord a sud, aquí és on acaba la via Domícia, que partia de Roma, i on comença la via Augusta, que va fins a Cadis. Era l'eix primordial de comunicacions de l'Imperi Romà, i el canvi de nom es deu al fet que la mateixa via, a Gàlia i Hispània, s'anomenaven de manera diferent. Aquests peregrins avancen entre les ruïnes dels trofeus de Pompeu, que el general i home d'estat Pompeu va fer construir aquí al segle I abans de Crist, en commemoració de les 876 victòries que els seus exèrcits havien assolit des d'aquest punt fins als Alps. 9 segles després, sobre les ruïnes dels trofeus de Pompeu s'hi va aixecar el monestir benedictí de Santa Maria de Panissars, un priorat fundat al segle IX. Lloc de parada i fonda, Santa Maria de Panissars també era un hospital de camí que oferia ajuda als viatgers, entre els quals els pelegrins que utilitzaven aquesta ruta, tant per anar com per tornar de Santiago de Compostel·la. Des del Coll de Panissars es divisa una magnífica vista de la plana empordanesa, on continuaran el seu camí els pelegrins. En unes excavacions extramurs de fa uns 20 anys es van trobar unes curculles enterrades, prova fefaent que aquest era lloc de pas i d'aturada de pelegrins. A diferència d'ara, aleshores les petxines només les duien els que ja havien fet el camí. Les petxines trobades es conserven i es poden veure a l'exposició arqueològica del Fort de la Vella Guarda, una edificació construïda pels francesos a finals del segle XVII, després del Tractat dels Pirineus, que substitueix un antic castell medieval. El fort està construït sobre un turó granític de 423 metres d'alçada, des d'on domina els colls del Portús i de Panissars. Per això, per la seva privilegiada ubicació, sempre ha jugat un paper de gran importància estratègica. Baixant del Coll de Panissars, el primer poble que troben tant els pelegrins actuals com els de fa 1000 anys és la Jonquera. Allà hi ha l'església de Santa Maria, on el rector, mossèn Eduard Vives, imparteix la benedicció del pelegrí als pelegrins que s'hi acosten. El mateix capellà també va ser pelegrí, com ho testimonien el bordó i la compostela que té a la vora de l'altar. Mossèn Vives també és autor d'una trilogia sobre la història de Panissars, tant del monestir com dels trofeus de Pompeu. La Jonquera és una població fronterera en la qual els pelegrins trobaran tot el que els pugui caldre per continuar el camí. També té un petit alberg, tant pels excursionistes com pels pelegrins que hagin de fer nit allà. Després de la Jonquera i d'algunes petites poblacions més, arribem a Vilabertran, un poble estratègic en el camí, ja que aquí és on conflueixen els dos camins, el que fins ara hem seguit i el que ve de Sant Pere de Rodes. Vilabertran és una població que va créixer al voltant de la construcció del monestir de Santa Maria, al segle XI. Abans ja hi havia algun petit hàbitat al voltant de l'església de Santa Maria, a partir de la qual es va aixecar el monestir. Aquesta abadia agustiniana va ser un important centre d'allotjament que hostatjava pelegrins i els dispensava ajuda espiritual i física. El 1592, la canònica de Vilabertran va ser secularitzada i es va convertir en una col·legiata regida per un arxiprest amb 11 canonges. Va durar fins al 1835, que hi va haver la desamortització de Mendizábal. Durant la Guerra Civil Espanyola, el monestir es va convertir en un dipòsit de munició militar. Ja s'ha dit que a Vilabertran hi conflueixen dos camins, el que ve de Panissars i el que ve de Sant Pere de Rodes. Reculem una mica al nord, per la costa, per arribar-nos fins a aquest monestir benedictí de l'antic comtat d'Empúries, que alguns el van anomenar el monestir de la fi del món. El conjunt monumental de Sant Pere de Rodes s'alça majestuós sobre la muntanya de Verdera. Data del segle I després de Crist i els seus veritables orígens es desconeixen. Per això han estat motiu d'especulacions i llegendes. La més coneguda explica que uns cristians que venien de Roma van naufragar a l'abadia i el van aixecar en ofrena a Déu.
Eren uns monjos que duien les restes de l'apòstol Sant Pere amb la missió de custodiar-les, ja que a Roma el papa Bonifaci IV temia un atac de les hordes bàrbares i que aquestes les poguessin profanar. Durant un llarg període, el poder del monestir de Sant Pere s'estenia des de Barcelona fins al Rosselló. La seva màxima esplendor se situa entre els segles XI i XIII. La importància creixent del cenobi en feu una destinació de pelegrinatges, especialment amb ocasió dels jubileus de la Santa Creu de Maig, que foren celebrats fins a finals del segle XVII. Des de la seva magnífica talaia, Sant Pere de Rodes domina les badies de Llançà i el Port de la Selva i la plana empordanesa. En un dia clar, les vistes des de Sant Pere de Rodes són absolutament espectaculars. Els pelegrins que passin per aquí ja es poden recrear en la contemplació del mar, que no tornaran a veure fins que arribin a Galícia. Tornem a Vilabertran per reprendre el camí. Encara no a 2 quilòmetres tenim Figueres, l'antiga Ficaris de l'època visigoda. Aquesta població avui és coneguda mundialment per la figura de Salvador Dalí, que porta centenars de milers de visitants cada any al seu museu, atrets pel seny, la rauxa i el talent que el genial pintor empordanès va transmetre a les seves obres. Al costat hi ha l'església de Sant Pere, un edifici d'estil majoritàriament gòtic, que esdevé un refugi enmig del brogit turístic. Sortint de Figueres continuem per terres empordaneses. Fluvià, que neix a la Garrotxa i desemboca al Golf de Roses, a l'Empordà. Trobem aquest riu just abans d'arribar a Bàscara, una vila medieval que encara conserva part del seu recinte emmurallat i que és un lloc de parada obligada. Molt a la vora de Bàscara hi ha Orriols. Aquest edifici és el castell, que data del segle XII. Joan Amades en va narrar una singular llegenda. Tornant de les croades, el cavaller del castell va matar la seva dona i l'amant que tenia, que era el germà del cavaller. No va obtenir perdó pel seu crim i es va convertir en pelegrí. Després de visitar el Sant Sepulcre i els llocs sagrats, el cavaller Bach va obtenir l'absolució del papa. Quan va tornar a la seva terra, en record del pelegrinatge, va afegir 3 petxines al seu escut i en va fer esculpir a la porta del castell.